Hola a tothom. Avui us explicaré la meva experiència quan vaig arribar a Catalunya. Recordo perfectament el primer dia d'escola. Estava molt nerviós i tot em semblava tan diferent. Però sabeu què? Hi havia un lloc màgic que es deia aula d'acollida. Allà vaig conèixer la Roser, una mestra simpàtica que em va ajudar a aprendre català pas a pas. Primer vam començar amb les salutacions bàsiques. Hola, bon dia, com estàs? Quan em veia nerviós, em deia, comptem respiracions. A poc. 1, 2, 3. Molt bé. Després vam aprendre els càlers, els números i les paraules que necessitava per moure'm per l'escola. La Roser tenia molta paciència i sempre somria. Gràcies a ella, setmana rere setmana. Em sentia més segur. De mica en mica, tot allò que em semblava impassable es va convertir en una aventura emocionant i sabeu què? Ara m'encanta anar a l'escola. Si us ha agradat aquesta història, sisplau no oblideu subscriure-us al canal i deixar un m'agrada. Les vostres experiències també són importants, així que compartiu-les als comentaris. Moltes gràcies i fins aviat, amics. I al portal web camins.filifo.set hi trobareu aquest vídeo i molts més recursos i idees guais.